nosaltres l'oportunitat de compartir estones com aquesta amb la majoria de la gent que viu en el nostre país, la majoria de la gent que viu en els pobles, a les ciutats i els barris del nostre país, viu exactament en els mateixos pobles, ciutats i barris on vivim la majoria dels que estem aquí. La majoria de la gent del nostre país, de qualsevol poble, barri o ciutat, porta els seus fills a les escoles on les portem la majoria dels que estem aquí. Quan no ens acabem de trobar bé, la majoria dels que estem aquí anem als mateixos centres d'assistència primària on va la majoria de la gent que viu en aquest país. I quan tenim la dissort d'estar malalts, anem als mateixos hospitals, la majoria dels que estem aquí, on van la majoria de la gent que viu al nostre país. I això és així perquè nosaltres som com la gent, som la gent i tenim la legítima aspiració de que la majoria de la gent d'aquest país vulgui ser dels nostres, en el sentit de que vulgui construir conjuntament amb tots nosaltres i nosaltres amb ells un país lliure, just, digne i net. Nosaltres compartim amb la gent i volem estar a prop de la gent les seus anhels, les seves aspiracions, les seves preocupacions, els seus desencisos, les seves esperances. I darrerament explico, perquè em sembla que és una frase afortunada, que el Sant Pare no fa gaire setmanes va dir que el bon pastor és aquell que fa olor d'ovella. Doncs de la mateixa manera que els bons mestres i les bones professores i les bones metgesses i els bons alcaldes i les bones regidores també fan la mateixa olor, s'acosten a la gent, comparteixen amb els seus alumnes, amb els seus pacients, amb els seus ciutadans, amb aquells que els han votat i els han donat l'oportunitat d'administrar un municipi o un país. Nosaltres volem estar a prop de la gent perquè som la gent, perquè compartim amb ella totes les seves esperances i il·lusions. D'aquí uns dies es celebrarà l'aniversari de la Revolució dels Clavells. Nosaltres avui aquí tenim un clavell groc perquè el groc dona color molt sovint als nostres actes. La Revolució dels Clavells es va fer bàsicament amb uns clavells que eren de color vermell. Aquella revolució va començar amb un himne, amb una cançó, que va sonar amb una emissora, que era Ràdio Renaixença, una emissora catòlica portuguesa, que emetia per primera vegada en molt de temps una cançó que havia estat prohibida, que estava prohibida en aquells moments per la dictadura. El so d'aquella cançó prohibida, d'aquella cançó censurada, va ser el senyal que començava la Revolució dels Clavells i la fi de la dictadura portuguesa. Aquella cançó, una cançó relativament curta, que probablement molts de vosaltres heu sentit alguna vegada, té versos molt bonics. Un d'ells diu que sota l'ombra d'una alzina ens vam jurar per companys. Doncs nosaltres també, avui aquí i cada dia en els nostres barris, en els nostres municipis i en els nostres llocs de treball i a tot arreu, ens jurem per companys els uns als altres i ens conjurem, tots junts, a construir un país molt millor per tota la nostra gent. De fet, nosaltres tenim la modesta però també ferma i convençuda i legítima aspiració de sumar amb molta gent, d'afegir-nos a molta gent, de sumar-nos nosaltres a molta gent. I molt sovint, en les diverses tradicions d'aquest país, en les diverses tradicions que nosaltres voldríem saber representar, de les quals voldríem saber-ne ser dignes hereus, s'han adreçat els uns als altres en paraules diverses. A vegades s'han adreçat els uns als altres en cada una d'aquestes tradicions, d'aquestes tradicions polítiques, socials, sindicals. S'han adreçat anomenant-se els uns als altres companys, o camarades, o germans. Doncs nosaltres, que volem ser hereus de totes aquestes tradicions, en el fons sempre volem dir el mateix, que és que ens preocupem per la gent que està al nostre entorn, per la gent que viu en el nostre país, que ens preocupem sobretot per aquells que més pateixen, per aquells que més ho necessiten i sobretot per aquells que més ho necessiten i que no tenen instruments per decidir tots sols,
que no tenen la possibilitat de decidir tots sols. El nostre repte és un repte immens. Construir un país independent en la mesura que un país independent contribuirà a construir una societat més justa i, per tant, contribuirà a construir un món millor. Per nosaltres la independència és imprescindible, sens dubte, però amb la independència no s'acaba la nostra feina. La independència és una eina més, és un dret inalienable al qual no pensem renunciar en cap circumstància, però és sobretot una eina que ens ha de dotar dels millors instruments, no només per fer uns pobles i uns barris i unes ciutats millors, sinó per fer un món millor. Aquesta aspiració que ens agermana amb qualsevol ciutadà del món que aspiri a construir un món més lliure, més democràtic, més just, més net i més digne, és el que ens permet dir, aquesta aspiració que ens agermana amb tothom del món que comparteixi aquestes aspiracions, és el que ens permet dir, en paraules d'un mite comunicatiu, en Justo Molinero, és el que ens permet dir allò de que els catalans naixem on ens dona la gana. I els catalans i les catalanes que hem nascut on ens ha donat la gana, uns a Sant Andreu del Palomar, com jo, uns altres a Còrdoba, uns a l'Uruguai i els altres qui sap on, els catalans que naixem on ens dona la gana i que resem o no resem de formes molt variades i que en les nostres famílies i amb els nostres fills parlem llengües molt diferents i que ens sentim molt orgullosos d'aquesta diversitat lingüística, cultural, religiosa, de tradicions polítiques, els catalans, que naixem on ens dona la gana, que resem o no resem com ens sembla oportú, que en les nostres famílies parlem llengües molt variades, compartim un espai, un territori, una economia, uns serveis socials, unes escoles, uns hospitals, uns centres d'assistència primària, unes fàbriques, uns camps. I és el compartir tot això el que fa que desitgem un futur millor per tots nosaltres. Allò que ens converteix en catalans, per tant, no és el lloc on hem nascut, ni la llengua que parlem a casa nostra, ni el Déu al qual resem. Allò que ens converteix en catalans, i si m'ho permeteu també en republicans, és que aspirem a un futur millor, a un futur compartit, a un futur que volem obert i on hi cap tothom i no ens sobra ningú que sigui honrat. Perquè també, com hem dit moltes vegades, abans que independentistes som demòcrates i abans que demòcrates bones persones, i és sobre aquesta honestedat i sobre aquesta honradesa que ens podem entendre amb tanta gent hagi nascut on tant hagi nascut, és sobre aquesta honestedat, sobre aquesta honradesa, sobre aquesta bona fe, aquesta bona voluntat, aquesta voluntat de servei, aquesta voluntat de ser útil, que podem construir un projecte de majories. I nosaltres estem convençuts que podem guanyar, estem convençuts que el país necessita guanyar i que nosaltres farem tot el que calgui per guanyar i que guanyarem per una raó molt simple, i és que aquesta partida es decideix en l'àmbit en el qual decideixen les majories, que és l'àmbit de la democràcia, que és l'àmbit de les urnes, que és l'àmbit dels vots. I sens dubte, nosaltres que compartim pobles, barris, ciutats, escoles, universitats, centres d'assistència primària, hospitals, fàbriques i camps amb la immensa majoria de la gent d'aquest país, nosaltres, tots nosaltres, nosaltres som els més, nosaltres som els molts, nosaltres som la majoria, nosaltres, sens dubte, guanyarem perquè ens ho mereixem i perquè el país i la nostra societat ho necessita. I avui,
i aquesta hora del dia, sota l'ombra d'una alzina metafòrica, diguem-ne, perquè és evident que no ho és, d'una alzina, però recordant el gran de la Vilamorena, que va servir d'himne, que va posar banda sonora en una pel·lícula extraordinària, que és la de la Revolució dels Clavells, a l'ombra d'aquesta alzina metafòrica ens tornem a conjurar, ens tornem a jurar els uns als altres que ens serem companys i que estarem en campanya permanent fins a la victòria. Vull ser lliure.